bon dia. Avui fem el 10è dia, novena etapa, Sarrias-Puerto Marín. En principi és una etapa que no té massa dificultats, una mica de pujada a la sortida, forta baixada per arribar a Puerto Marín, i diuen que per arribar a Puerto Marín hi ha unes escales. No sé com serà, vos informarem quan arribem. 22 quilòmetres d'etapa i bon viatge, peregrino. Bon camí, però amb molta pujada. Endavant. Vinga, aquesta senyora. La senyora puja escollonada. Pero no las ha cosechado ahora. ¿De dónde las trae? Porque las tiene guardadas allí en... Sí, están guardadas. ¿En un agujero en el suelo o...? En el suelo. Porque allí en Cataluña se hace un agujero en el suelo y se tapan con tierra. Colló? Sí. ¿En el nada? Sí, un agujero grande en el suelo. Sí, Se meten en la tierra, sí, en la tierra. ¿En hacen? Sí, entonces se meten allí, se tapan con tierra y luego se van sacando. ¿Y aquí cómo lo hacen? Aquí ponen así en la tierra Sí, y quedan así. quedan en un montón. Se un montón, sí. Pero le echan tierra por encima. No, solamente, Nada. pero bajo techo. Sí. Bajo techo. Sí, aquí se para, si no... Se estropean. Hombre, el mojón 100. ¿Qué falta? 100 grados, hombre. 100, 100, 100, mira, 100.
Yo también veo 100. Molt bé. Solo quedan 100. Va, ya. Dale. ¿Ya? Sí. Para mi nieto, de Premia de Mar, Xavi, de su abuelito. Bon dia, Pedrina. Com s'ho darrere? Tenim un dubte, tenim el Vargas ferit, no sabem si podrà continuar l'expedició, creiem que sí. Déjalo aquí. Esta es una iglesia románica que se llama de Santa María y la bajaron piedra a piedra desde el pueblo de arriba en el año 1760. Es una de las parroquias más antiguas que hay en el camino. Y como veis está rodeada de un cementerio en plan antiguo, no tiene ni valla. Aquí todavía en tierra. Bueno, seguiremos para adelante a ver si encontramos otra más bonita. Aquí están bien, ¿eh? Muy bien. Aquí creu que la primera cosa. Pues va, ja sí que la va fer bona, aquest. Una pila de On és de Lleida? de Maldà. Aquí pot anar a Tàrrega. D'escames, pes, i Ara perquè agafeu un bon temps, perquè avui mateix és un dia fantàstic. Però si hagués plogut per aquí, això és una merda, això haguem plogut. Ah, però això està molt bé aquí, Collons, jo aquí estic... Tu ho explica, veus, no? Juli, grava bé. Juli, vinga, per gravar agafat. Ara sí que cauràs del pont avall. Sí. Podem pujar a la pata coixa? Bueno, una pujada que hem gravat. Ya hemos llegado. Ya estamos. ¿Por qué, Juli? ¿Es un mordu o qué? Això és insuportable. Carmeta i Paqui, va per vosaltres, les escales de Puerto Marín. Bueno, doncs ja hem arribat a Puerto Marín. L'etapa d'avui ha sigut Sarria a Puerto Marín, 22 km 400.
Hem sortit a les 7 del matí, hem arribat a la 1:20, aquí a Puerto Marín. Una etapa còmoda, bastant plana, al principi una mica de pujada, després una baixada bastant forta per arribar a Puerto Marín, però d'1 quilòmetre aproximadament. Efectivament hi ha unes quantes escales per arribar, però tot molt bé. El grup continua compacte i aquí estem. Anem assolint objectius. Demà us informarem de com han anat les coses de l'etapa de demà. No sé si hi ha algú que tingui alguna cosa més a dir. No. Pues des de Puerto Marín, Ramon Cònsul, Gramenet TV, Camí de Santiago.